En aquest programa ens demanen que fem un programa que calculi el màxim d'unes certes cel·les, exactament les cel·les que estan aquí. Ara, jo podria utilitzar la fórmula de màxim i posar cadascuna d'aquestes cel·les, però em dono compte que realment aquestes cel·les totes estan juntes, per tant, el que necessito és posar el màxim d'una regió de cel·les, no? D'un conjunt de cel·les. Llavors, fixem-nos que si les selecciono totes, no? Ja a dalt a l'esquerra ja m'apareix quina és aquesta regió. No? Va de la B4 a la B7. No? Per això hi van els dos punts. Molt important, van els dos punts perquè significa que són totes aquelles cel·les que estan entre la B4 i la B7. Val? Si poso un punt i coma vol dir la B4 i la B7, sense tenir en compte totes aquelles cel·les que estan entremig. Per tant, el que haig de fer és calcular el màxim d'aquesta regió, que és B4, no? Dos punts B7. Molt bé. Doncs anem a fer aquesta fórmula. Ens n'anem a la cel·la D4 i posem igual, i ara posem el màxim, no? I em diu és el valor màxim d'un conjunt de dades numèriques, val? I ara obro el parèntesis i ara haig de posar la regió, vale? Posem B4, dos punts, vale? B7, ja? Fins i tot ens ho proposava, I tanquem el parèntesis, vale? Fixem-nos que el que fa és calcular-nos, no, el màxim de totes aquestes cel·les, vale? Perquè imagineu, si jo aquí poso un punt i coma, val? Fixeu-vos que em diu que és el màxim d'aquestes dues cel·les, no? Si clico veiem que només ens implica aquestes dues cel·les, però no és el que volem. Nosaltres volem que sigui tota la regió. Doncs perquè sigui tota la regió haig de posar dos punts entremig. I veiem que quan poso dos punts entremig i selecciono la cel·la, m'està marcant tota aquesta regió.